amb els infants evitem el contacte amb persones grans, amb persones amb immunodepressió, amb persones que tinguin malalties cròniques i amb altres nens. Els hem d'ensenyar les mesures bàsiques de contenció, que són el rentat de mans, que els hi va molt bé amb una cançoneta curta mentre se les renten i és una manera divertida, i la distància de seguretat. Els nostres fills i filles també veuran reduïda la seva activitat diària. Llavors, seria bo que fessin una dieta menys calòrica i més saludable. Hidratació, beure aigüeta i més sovint, i exercici. Podríem establir unes normes de rutines físiques i fer-les amb ells. Si ens vols ajudar a vèncer el Covid-19, queda't a casa i estigues pels més petits.